Aquest és un dels moments més esperats del concert, el cant de la Senyera de Lluís Millet i text de Joan Maragall. Aquest és l'himne de l'Orfeó Català, estrenat a Montserrat l'any 1896 i prohibit pel règim franquista entre els anys 1939 i 1960. Per tant, la música va molt més enllà del que és només la música i té un gran sentit simbòlic, com podeu sentir ara mateix de fons. Amb la pell de gallina arribem un any més al final del concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català des del Palau de la Música Catalana. Esperem que les veus dels cantaires us hagin fet feliços i que aquesta felicitat us acompanyi en el que queda de festes i tot l'any 2024, que en breu iniciarem.